Doncs jo fa més de 4 anys que estic estudiant a l'ISCREP i per mi l'experiència de l'ISCREP ha estat una experiència de conèixer amb el cor. Conèixer amb el cor perquè abans de començar a estudiar ciències religioses jo ja havia fet una experiència cristiana, però a l'arribar aquí doncs vaig tenir l'oportunitat de connectar aquesta experiència cristiana amb el coneixement, amb la ciència i la teologia. I des d'aquest punt de vista doncs, vaig sentir que la meva experiència prèvia i tot el coneixement que jo anava adquirint aquí doncs, es feien tot un i em donaven aquest sentiment de fer una experiència de coneixement amb el cor. També perquè al compartir amb altres experiències d'altres persones, dels companys, les companyes, compartir també l'experiència amb el professorat, persones que per mi no només el fet de compartir, sinó que són persones que per mi han estat models de compromís, models de persones interessades en la docència, en profunditat, en acompanyar també a l'alumnat. Tot això forma part d'aquesta experiència que he tingut aquí a l'ISCREP, una experiència que també podria dir que no acaba mai, que és una experiència que sempre t'obre noves preguntes, nous interrogants, noves curiositats. És una experiència, jo crec, molt lligada a la teva vida, a la teva comunitat, a la teva feina. És una experiència que t'engloba totalment el teu ésser.